Buenas, sóc en Borja, un cuiner de Barcelona que per coses de la vida, amb 30 anys, he tornat al poble, a l'Alt Empordà. I llavors, gràcies a això, he tornat a tindre temps per dedicar-li als productes més de proximitat, a retrobar-me amb tot això que ens pot aportar un poble. Jo sóc de la branca de la cuina, ja us he dit que era cuiner, però estic aquí una miqueta més per explicar-vos com acompanyar aquests menjars. És a dir, amb les begudes alcohòliques, licors i de més. Molt bé, avui us ensenyaré com fer un licor de mandarina. Em diem de mandarina perquè en aquest cas serà de mandarina, però realment el podem fer del que vulguem una miqueta, amb cert criteri. Que si de llimona, que seria un limoncello, doncs amb llimona, amb pera, amb poma, amb qualsevol fruita podríem fer un licor. Jo us ensenyaré la base, en aquest cas de mandarina, i a partir d'aquí, si no us agrada la mandarina o vol fer alguna variació, vosaltres mateixos. Això és completament com vulgueu. Haurem de controlar una miqueta amb el tema dels almíbars. Si fem un licor de llimona, haurem de ficar-hi més sucre en aquest almíbar perquè és molt més àcida que no pas una mandarina que és molt més dolceta. Llavors això és l'únic que tindrem que controlar una miqueta. Sempre estarem a temps d'afegir-hi més almíbar, llavors comencem fent curt i si hem d'afegir-hi més sucre o més tal perquè està amarg, sempre estirem a temps. Si ens passem mai podrem regular, haurem de començar tot de nou. Dit això, comencem. Per aquest licor d'avui necessitarem mandarines, unes espècies que en aquest cas jo he agafat clau, cardamom, canela, una mica de mel, sucre, aigua i un licor de 96 graus. Potser ens és una mica difícil de trobar en aquest licor en alguns supermercats, però si busquem una mica el trobem i si no per internet no hi haurà problema d'aconseguir-lo. Llavors, per elaborar el licor necessitarem un recipient on acabarà anant el licor, un recipient hermètic per macerar, uns bols per anar ficant les peles de la mandarina i de més, una cassola, un colador i un vas medidor. Una bàscula per si un cas tinguéssim que mesurar les quantitats de sucre i de mel. Això seria tot per fer el licor. El primer de tot que haurem de fer per licor serà netejar ben bé les mandarines. Jo ja m'he avançat, ja les tinc netes, i ara el que farem, un ganivet ben afilat, serà pelar-les. Per exemple, jo en aquest cas tinc 600 centilitres d'alcohol pur. Llavors, en aquests 600 centilitres d'alcohol pur hi tiro 12 mandarines, que es podria fer, per cada 100 es podria fer amb una mandarina, però millor si li fiquem 2. Quedarà més gust a mandarina, diguéssim. Important serà treure la part blanca. Això és molt important perquè si no el licor ens quedaria molt amarg. És una feina laboriosa, però els petits detalls marquen la diferència després d'un bon producte o un mal producte. Següent pas, ja hem pelat les mandarines, hem tret la pell blanca, com hem dit abans que era un pas important. Anem ara a macerar-les. Què necessitarem? Un pot hermètic que fa una mica el buit, llavors un vas medidor. Ja hem dit que a mi em quedaven 600 centilitres d'alcohol de 96 graus, anem a confirmar-ho. És important una mica en el tema dels licors i l'alcohol, el tema de les mesures. Podem fer una miqueta a ull, però sempre tinguent unes referències i unes mides. Molt bé, ficarem totes les pells de la mandarina dins del pot hermètic. Agafarem les espècies, que hem dit que ficarem per 600, ficarem un clau per cada 100, ficarem un parell de cardamom, un parell de branques de canela i l'alcohol. Tancarem, donarem una volta. Per això ho deixarem 2 setmanes mínim en un lloc fresc i sec. Jo prèviament a casa hi he fet aquest, amb el color aquest tan estupendo que se'ns ha quedat, el anirem a colar. Amb un colador, un recipient a baix, sense cap mena de secret, el colem. I el tenim colat, el que dèiem, això és un alcohol de 96 graus, és un alcohol molt fort. Llavors això ara és el joc del licor que l'haurem de diluir amb un almíbar que farem nosaltres, amb la mel i el sucre. Llavors, com ho farem per fer aquests 600 centilitres? Agafarem 150 d'alcohol pur, d'aquest de la mandarina, i ho diluirem amb 450 d'almíbar. 450 més 150 d'alcohol farem els 600. Per fer aquest almíbar necessitarem 350 centilitres d'aigua, que hi he agafat, 50 de mel i 50 de sucre, que ara ho pesarem. Tot això ho ficarem a la cassoleta, ho portarem a bullir, que es dilueixi bé el sucre i la mel i ho refredarem. Hem portat a bullir l'almíbar, o sigui, això només és portar-ho a que faci una ebullició, que s'integri bé el sucre, la mel, ja veieu tot que és una mateixa... un almíbar. Un cop fred l'almíbar, anirem a mesurar-lo aquí, que en principi tindrien que haver-hi uns 450
I ara, dins d'això ja podríem ficar-ho, per exemple, a dins del pot. Aquí tenim els nostres 150 d'alcohol, macerat amb la mandarina, ja veiem el color que ha agafat després d'aquestes 2 o 3 setmanes. I ho ficarem amb l'almívar. Barrejarem una miqueta. Doncs ja tenim el licor de mandarina. Ara l'únic que faltaria és deixar-lo una setmaneta o 2 setmanes més en un lloc fresc i sec, igual que quan vam fer la maceració. I després ja sí que tots els ingredients s'acabaran d'integrar i estarà molt més bo. Que el disfruteu!